Nosaltres votarem a favor, estem totalment d'acord amb el que aquí s'eleva a aprovació. En principi, bueno, el desplegament de les polítiques d'habitatge s'han treballat amb els, representants polítics que estem aquí al consistori i també amb entitats representatives del municipi. Doncs estem en una situació que, com ha dit la regidora, ha arribat una mica tard, però el projecte és molt positiu per Sitges i nosaltres votarem a favor perquè pensem que, aunque arribem tard, arribem amb una proposta molt interessant per municipi i per a la gent que precisa amb, urgència habitatge, i en aquest sentit, bueno, arribarem el més aviat possible. Gràcies.